Voldríem que des de la regidoria d'Esports ens aclariguessin, vull dir, clar, si ens quedarem sempre aquí o anirem a un altre camp, però saber alguna cosa definitiu. Si no, és molt complicat que puguem tirar endavant l'equip i potenciar l'escola. Aquest camp està molt ocupat, no tenim espai, no tenim hores, està tot molt apretat, però bueno, de moment és el que tenim.